A les 11 del matí, el trànsit estava restringit a Cardedeu. La policia local s'encarregava de deixar passar a poc els vehicles que travessaven el poble. I és que l'Avinguda Rei en Jaume s'estava preparant per rebre un dels esdeveniments més importants que ha viscut al llarg del temps, el Tour de França 2009. És per aquest motiu que l'avinguda ha canviat la seva cara. Alguns trams s'han asfaltat, s'han pintat de nou les senyalitzacions del terra i també s'han penjat banderes de Cardedeu a les faroles. Tota l'avinguda estava plena de pancartes del Tour. Aquest matí, Cardedeu també s'ha llevat amb una gran pintada al terra de l'avinguda. Sobre la frase «Free Catalonia» han passat tots els ciclistes del Tour. Els que també estaven treballant des de primera hora del matí eren els membres de la brigada municipal, que estaven preparant els últims detalls. Balles i cartells ben col·locats, una bona comunicació entre la zona i tot allò indispensable per a tenir-ho tot a punt a les dues del migdia, moment en què passava la caravana publicitària. Els bars i restaurants de Cardedeu també s'han preparat per a la jornada. El Xurín tenia taules per a dinar al carrer i el bar-restaurant La Creu també ha muntat un petit xiringuito per a vendre begudes. Des de les 12 del migdia, la plaça de la Creu i l'Avinguda Rei en Jaume s'omplia de cardedeuencs que esperaven impacients que la cursa passés per la vila. Alguns han muntat un petit pícnic a la mateixa plaça. No.